Energies FM inventat la màquina del temps. Tornem 20 anys enrere per redescobrir el temps de la màquina. Dues hores del millor Remember. Welcome. Comença Flash History Màquina Legends. Ja estem aquí una setmana més. Bona nit, benvinguts. Això és Flash History Màquina Legends, el meu nom DJ Now, i és tot un plaer tornar a estar amb vosaltres una setmana més aquí a Flash FM, entre totes les freqüències, flashfm.cat, el podcast, i en fi, des d'on s'escoltis. Abraçades i petons a tothom que esteu a l'altre cantó de la ràdio, tota la gent que va estar ahir a la sala Polo donant-ho tot, a Pastis i Buen Rima, quina legends. I també, com no, doncs a tota aquesta família que en 5 dies estarà ballant amb nosaltres a la Cabra Vic. Avui una miqueta dedicat també al programa amb això, eh? Si tinc que dedicar el programa amb algú, i aquest tema que sona al fons, que és l'Art of Trance, Liberty, Melody, Emotion, és el meu germà que compleix anys i que me l'estimo moltíssim, i és inevitable. Cal felicitar, eh? T'estimo! flashhistoria@flashfm.cat és el nostre correu electrònic, ja ho saps, per les teves peticions i per participar des d'ara mateix amb una de les dues entrades que posem en joc per la Cabra, pel divendres. O sigui que estigues molt atent, perquè això serà ràpid, i com a molt el divendres a la tarda has de rebre un mail que et digui si ets o no el guanyador. Guanyadora. Ja saps, envia'ns el que vulguis. Ja siguin algun escrit, alguna història, alguna foto, un vídeo, algun flyer, qualsevol cosa que ens aixequi una somriure, doncs pot donar-te moltes possibilitats d'aconseguir una d'aquestes entrades. Així que, doncs, comencem! Màquina Legends. Doncs vinga, va, ja no esperem a ningú més. Això ja ha començat amb aquest diumenge 13 de novembre. I comencem el Top 5 d'aquesta setmana a càrrec d'un servidor. Música actual, música super fresca. Francisco García, DJ Samu, això es diu Hold On Remix. Molt i molt xulo, des de Miracle Records. Y Máquina Legends.
Això es diu Back Again. DJ Manga, Van Hagen, fet de Ultimate MC. Està molt i molt xulo. Before anybody time. So what we're gonna do right now is go back, way back, back into time, bending and warping the universal elements to transport you back to 1995, where we're gonna kick it live, baby, ah yeah, and as if you can see, in the place to be, Manga, Van Heeken, truly the one, the only, the ultimate MC. Don't discriminate, I don't hate, and I love the master. You know what it is. We're taking you back to the old school days, taking you back to the old school ways, taking you back to the old school days. 1990. Are you ready? Crowd of people, are you ready? Well, let me see those fucking hands up in the air right now. We ready? Put them up. Let's go. Let's go. Put your motherfucking hands up. Put them up. Seguim amb el tercer d'aquesta setmana, una miqueta més sèrio, potser inclús una miqueta de por al recordar aquesta melodia. DJ Macintosh, Maestro Dolor, això es diu Candyman, tros de versió que ha sortit aquests dies per Halloween, i ojo el que porta, eh? Esteu atents. We'll be right back.
molta atenció amb això perquè està sonant amb exclusiva per tu, que estàs a l'altre cantó. És el nostre amic, en DJ Serra. Un dels DJs que estarà el pròxim 10 de desembre a la daurada, ja ho saps, Xavi Level, Buenri, Rubén XXL, Ricky Vives, Xavi Metralla, Fran Trax, David FL i, com no, DJ Serra. Aquest tema no té ni nom, segons ell, però a mi em demana, no sé, l'oïda, que es digui Ready for Love. Si se t'acudeix un altre nom i me'l vols dir, ja ho saps, flashhistory@flashfm.cat, i jo li passo el testic amb ell i que decideixi. L'únic que us puc dir és que passa a ser un dels meus preferits actuals, perquè és super, super fresquet. No és d'aquests que t'escalfa, eh? Doble sentit.
això que són les 100% d'importació és el number one d'aquesta setmana d'aquest top 5 de música actual de les mans d'un servidor. Des del segell de Barcelona, B4 Beats, ens arriba això que es diu Jota Anarun Alcaloid. Amb un abraço, sabon! Màquina Legends. FM, tornem 20 anys enrere. Els precursors de la màquina del nostre país tornen per posar Flash FM del revés. Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Siso. Flash History Màquina Legends. Els himnes que van marcar una època tenen un lloc d'honor a Flash FM. Flash History Màquina Legends. Cada diumenge, de 9 a 11 de la nit. Presentat per DJ Now. Vinga, va, doncs seguim endavant amb aquest diumenge 13 de novembre. Novetats que no paren de caure avui. Això ens arriba des de Rapture Records. Renois. El tema es diu Secret. I ja saps, aquesta passant tan melòdica de la Masters of Hardcore. Possiblement aquesta li agradi moltíssim al Matralla. Màquina Legend. Com més, volia recordar-te que ens veiem el pròxim divendres 18 a la Cabra de Vic. Javi Bor, Ricardo F, Sisu, Escudero, Teti Cullerer i un servidor DJ Now. Mira que ens ho passem bé sempre que hi anem allà, eh?
bé que ens tracta i el bé que ens tracteu vosaltres. Recorda que avui estem sortejant dues entrades i si no, doncs maquinalegends.com per fer-te amb la teva. Màquina Legends. History Machina Legends. Hola, hola, ¿qué tal, amigos? Soy Ricardo F. de Chasis, ya sabes. Y nos vemos la próxima semana con Machina Legends en la cabra. Vamos a liarla un poquito, como nosotros sabemos hacerlo. Nos vemos pronto, hasta luego. Doncs ja l'has sentit, el pròxim divendres 18 també estarà amb nosaltres a la cabra. I és que estem encara amb el regustet del 33 aniversari de Chasis, que ha sigut inolvidable, de veritat. Aquí està sonant un dels seus buques insígnia, Ricardo F., produïa juntament amb Alberto Tapia i Pedro Miras aquest Chasis clàssics. Per tu, que estàs allà, a l'altre cantó. I que de segur que vens amb moltíssimes ganes a ballar el pròxim divendres 18. Recorda que tenim una entrada en joc. Som-hi! Sempre torna. I lost my life for God's love.
Som Iván, en Palmeita la semana, que nos lo manda José Mesa directamente a flashhistory@flashfm.com. Dice: soy José Mesa, me gustaría felicitar a mi hermano, una persona fundamental en mi vida, mi mejor amigo, el molde de donde salí yo. Aunque hablamos todas las semanas por teléfono a distancia, hace que no podamos vernos tanto como quisiéramos. Él en Barcelona y yo en Aranda del Duero. Hace que se eche de menos esas salidas, los fines de semana, las comidas familiares y las risas que no hemos ganado una cuando estamos juntos, ¿eh? Te quiero, mi arma. Dedicarle la canción de John Wesley, Lover Why. Gracias por los programas que cada lunes hace que el camión corra más. Pues aquí lo tienes, y porque yo sé de corazón lo que es querer a un hermano tanto. Para vosotros, hermanísimos. Lover Why. Hola familia, ¿ella es la pastis? ¿Y yo soy Calwendry? No, no, tú eres la pastis. ¿Y tú? Ay, no, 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 no. Yo soy Calwendry. No. Yo soy el pastis, no, tú eres la pastis. ¿Y tú eres Calwendry? Ahora que son pastis, amb Wendry. Aquí a tope. Això, Màquina de Gens. Hola, somos Teti y Culleré. Y queremos mandar un abrazo muy fuerte a todos los oyentes de Máquina Legends en Flash FM. El próximo viernes 18 de noviembre estaremos en La Cabra de Vic en la fiesta Máquina Legends. Así que os esperamos a todos. No, ya os sabéis que hoy también el próximo divendres a nosotros a La Cabra. Y hoy teníamos las ganas de recuperar este tema. Turn Around. Des del seu àlbum Unreal, que vam presentar aquí amb exclusiva, l'any passat. Boníssim. I give, you take, grown and find his keepers, got my heart can't turn around. Som-hi, braços a l'aire! What did we run, what did we run? We didn't wait for anyone to tell us where we're going. I feel it on your kiss. You don't have to make a sound. Say it loud, it's only with your lips. We feel it in the moment, and I don't wanna miss. Even just a second now, second now.
something. I feel it on your kiss. You don't have to make a sound. Say it out, you saw me with your lips. You feel it in the moment, and I don't wanna miss. Even just a second now, second now. Aquí está sonant aquest DJ D&D Dimensional. Un tema amb el que vaig començar la recta final a les 5 quasi del matí del 33 aniversari del xassis. I tot això ve referit a que en Carles Muñoz ens ha enviat un mail i després de que l'any passat per motius de salut no pogués assistir en Ricardo F a la Vinilo, aquest any per començar ens ha fotut una sessió de les que fan història. Sí senyor. Mai vaig poder anar a l'ACTV per edat, però en Roger també ens va fer un set bestial. I tant que sí, eh? Poder parlar amb en Javi de Corpus, que també és de Badalona. Fa uns 10 anys ja havia anat a una universitat de xarxes de desigual, però aquest any ha estat la bomba. Poder retrobar vells amics, companys de festa, l'Eloi, l'Alberto, salutacions. I si ens cau l'entrada per l'Apolo, més que millor, eh? En fi, aquest cop l'entrada se l'han dut a, doncs, una noia. La Gemma, vale? De totes formes, gràcies per aquests mails que ens omplenen d'il·lusió. I aquí tens aquest tema sonant per tu, amic. Ben amunt. Som-hi!
I seguim endavant amb més novetats, com és el cas d'aquest Club Filler Màgic, UK Hardcore, d'aquest tradicional, però que ens agrada moltíssim, eh? Amb molta força. Fins a les 11, Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Sisu. Flash History Màquina Legends, presentat per DJ Now. Doncs continuem escoltant música directament de les maletes d'en Sisu, una miqueta de fórmula, rebuscant anys, estils... dispara, què em presentes per començar? Vinga, ara començarem una fórmula una mica diferent i tindrem diferents estils i diferents anys. I començo amb un tema que a mi m'agradava molt quan anava de festa al Parquet, que era un tema que primer va començar punxant el Pastis i després va punxar-lo el Wenry, que tenia un rap, una mescla amb el Gotis de Vila, una base que feia buf, pop, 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 i que a mi m'agradava molt. I és un cantadet, que a més la puta hòstia, que és de Pure Pressure, i es diu U de nit vingut. I que a mi m'agradava molt i molt. Hola família, soc DJ Wenry i ens encanta el Remember a la màquina Legends. Sempre torna Màquina Legends. flashfm.cat. Hola, nou, soc l'Albert Perals i volia demanar-te un tema cantadet màquina molt bona que mai em cansaré d'escoltar. El més igual, el Brit of Life.
La dedico a tota la penya maquinera i que no s'acabi mai el programa. Visca la màquina i el hardcore. Doncs aquí el tens, Albert, per tu, per tota la penya de Calafell, per tota la penya de Catalunya i per tota la penya del món. Màquina Legends. Never had a point of view, 'cause my mind was always someone else's mind. Never had to tell a lie, 'cause I left the choices up to them. Don't know why, but I did. History Màquina Legends. Hola família, sóc Xai Matralla de Pont Aeri i us envio una salutació molt i molt forta des d'aquí, des de Màquina Legends a Flash FM. Continuem amb el Top 5 d'aquesta setmana d'en Marc Escudero. Escolta, anem d'una formació mítica com els Extrés amb una altra que déu-n'hi-do també, eh? També, de dos amics, sí dos senyor. Bons amics, a més estan fent cosetes. Sí, sí, estan despertant a la bèstia. A la bèstia. M'encanta. Doncs Residents of the Universe són Alberto Tapia, també conegut en els ambients de RM Albert Neve, i Pedro Miras. Pedro Miras. Ells dos són Fractal. Aquest és el volum 6. El 6. When your eyes try to find other worlds in the sky, you don't have to forget that we always be there. Many light years away from your nice Milky Way, there's a planet who cares about your mother Earth. The universe is so big for us, it'll be long before we meet again. Don't ask yourself who created this world, you will find the answer far in space. What your eyes cannot see, it's a message.
Màquina Legends. Sonen a Flash FM. Flash History Màquina Lenta. Hola, soy Javi Boss y quiero decirte que este próximo viernes nos vemos en La Cabra de Vic con un musicón que la flipas. Javi Boss te espera allí con los brazos abiertos, familia. ¡Vamos! Doncs ja l'has sentit, un dels grans artistes nacionals que ens ve a visitar. També el pròxim divendres a la Cabra Vic, Sant Javi Bosch des de la central. I avui volem rescatar aquest tema produït per ell el 2021. Des de The Boss Records va sortir aquest que diu I Never Left. Flow, flow. Keep it on the low. Flow.
dues hores a tota màquina. I ara sí, com sentiu de fons, una mica de hardcore, que sempre anau, me'n deixo ficar una mica cada dia. Tema de Viper, tema que sona molt a Poneri Vallorquina i que també serà un tema que sonarà al nou Poneri Barcelona, quan el puguem obrir, que un cop al mes el tindreu per tots nosaltres. Aquest tema sonarà en moltes i moltes sessions. De Viper, com as one. Amic, això és Clash FM, això és Màquina Legends i en Seasons porta aquest Com As One. Acabem de viatjar automàticament a Vallorquina pels amics de Poneri. Doncs ara sí, amics, arribem a la meitat del programa. És el moment de la sessió de mescles, però avui us porto un combinat. Avui directament són fragments de mescles de tots els artistes convidats al pròxim divendres a la Cabra, així que esteu molt atents perquè m'agradaria que sapiguéssiu identificar ja vosaltres mateixos, sense que jo us digui res, de qui és cada mescla o de qui és cada estil. Així que benvinguts a la sessió de mescles especial d'aquest programa 140 del Màquina Legends. We'll be right back.
que nadie te puede tocar, apenas y parado, con un grito de esperanza, no hay experiencia. Por vosotros. ¡Venga arriba, quiero iros!
de Cataluña. Está así. Está así. Está así. Esta me gusta, me la como yo. With the mic in my hand.
Doncs fins aquí aquest concentrat minimix, digue-li com vulguis, amb aquesta edició del Màquina Legends. Continuem endavant. Dues hores a tota màquina. Flash History Màquina Legends. Doncs a ritme d'aquest Different Melody de Pastis i Wenry anem a llegir el correu de la guanyadora de les entrades de l'Apolo, la Gemma. Què deia? Molt bon dia. Primer de tot, molta felicitat pel programa cada dilluns quan entro a treballar. Em fico la sessió que heu fet el diumenge anterior i ja començo la setmana amb els ànims a tope. Clar que sí! Us escric per participar al sorteig de les dues entrades per veure Pasi Wenry aquest dissabte 12 de la sala Apolo. Porto, des que tenia poc més de 10 anys, escoltant-los. Ara en tinc 32 i segueixen ficant-me els pèls de punta. L'últim cop que el vaig veure va ser al Mediterrània Festival de Roses. Bueno, però el Pastis no va poder venir i és veritat que es va posar malalt i es va quedar amb les ganes de veure'l. Aviam si tinc sort i el puc veure aquest cap de setmana. Encara així vaig poder gaudir del Wenry, és veritat, i dos cops perquè va fer doble sessió, que no és poca cosa. I posat, allà tinc també les entrades pel Mediterrània Festival de Roses de l'any que ve. Amics, estan a la venda. No va Déu. Després van pujant els trams, els preus i totes aquestes coses, que de segur que l'aliem ben i ben gros aquest any que ve, Moltes gràcies per tot i sobretot per fer-nos gaudir amb la vostra música. Salutacions i que vagi tot molt bé. Doncs Gemma, espero que t'ho hagis passat molt i molt bé aquesta nit passada i que en siguin moltes més. Aquí tens aquest Perquè, volumen 6 per tu i la teva parella. Legends. Vinga, va, anem cap a un altre correu electrònic. Musicultura de l'època, que li dic jo. Molt bona nit, Iginau i equip humà de Màquina Legends. Sisu, en finlandès, significa força, perseverència, en una tasca per que alguns pot ser una bogeria, Quasi impossible de realitzar. Doncs li va que ni al pèl, t'ho dic, ho asseguro. Aquest va sortir per CD, per un segell finlandès, però el vinil original és italià. Això es diu Apocalipsis,
Good Morning Vietnam, War Mix. Recorda la pel·li del 79 del pare del mediàtic Charlie Sheen, Òscar el millor so. Aquest programa té tots els al·licients per convertir-se en el millor de tots els temps. El que té la millor audiència, seguríssim. Moltes gràcies, DJ Now. Doncs aquí el teniu sonant de les mans del senyor música de l'època, Apocalipsis, Good Morning Vietnam. Que tenim un correu que ens demana aquest tema. Sí, en Roger Gasol ens demanava a través del nostre email un dels temes que tampoc podia faltar en qualsevol sessió Remember, un dels més demanats. Sí, senyor. I un dels clàssics que considero que serà per tota la vida, que també és un d'aquells temes que van seleccionar el departament creatiu de Maestro per interpretar en directe en aquella gira orquestra impressionant. Aquí teniu RMB Spring, un himne també en alemany. Alemany. 96. O sigui que disfruteu-lo, perquè no serà ni la primera ni l'última vegada que el veieu i que l'escolteu. Sí, senyor, dedicat al Jordi i al Ferran, de part del Roger Gasol. Som-hi! Som-hi!
the dew, the spring in me, the wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love, the me, the wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me, the wind, the birds, the love. Amics, continuem aquí endavant al Màquina Legends i aquest tema el volia dedicar molt especialment a tota la gent que va venir al 30 aniversari del Chassis el passat dissabte i que veu ballar aquest tema que vaig tenir el plaer de punxar-vos. Gràcies a tot cor per fer una nit tan especial, unes 12 hores tan especials i deixant-se un record inolvidable. I em sap greu perquè aquest mail es va quedar penjat fa uns dies i ens deia bon inici de setmana i pels màquines gironins felices festes de Sant Narcís. Això va arribar pel 30 d'octubre, eh? Se'ns va quedar penjat. Perdona-me! Diu, bon vespre, comandant nou i família maquinera. Tots som fans del Remember, però s'ha de dir que portem pràcticament 3 anys amb el que podem denominar sense poder equivocar-nos la segona edat de la màquina. Poques són les coses que podem agrair al Covid, als creadors de la Covid o el que sigui, però una d'aquelles segurament ha sigut a casa nostra provocar que els ingredients necessaris es tornessin a ajuntar per donar aquest ressorgir. Jo estic molt content, de veritat, molt feliç amb aquesta música, amb tot el que estem ballant, el que estem disfrutant, i sobretot aquesta gent que ha tornat a desempolvar els ordinadors o sobretot el seu caràcter maquiner de tornar a sortir i tornar a fer música. Està fent molta música i és una alegria. Doncs bé, a banda d'aquests 3 anys, es van seguir fent grans produccions a la Dark Decade que podíem coincidir que va ser la del 2010 al 2020. I volia compartir un tema que va sortir el 2016. A més, estava el Bandcamp d'aquest productor, que és el EGM, senyor Tance. Va ser aquest tros de piano del sello EMG Music. Doncs aquí el tens. Marc, una abraçada forta. Que soni!
Máquina is back. Flash History Máquina Legends. I ara sí, potser els que són més joves, no? I ja no tan joves. Però bueno, és que no van viure tant als 90. Escolten temes com aquests i els hi venen records de principis també dels 2000, no? Sí, perquè això crec que és de 2001 o 2002, ja. Por ahí va, por ahí va. Por ahí sí, va. Sí. O potser 2003. Potser 2003, ja. Sí, tant, ja. Sí, sí, perquè jo a l'Skynamolen el posava molt, que era l'altra cara. Ha sonat aquí, a més, al Machina Legends. Molt bé. Època Tempo, no? Exacte, Època Tempo, producció del nostre amic DJ Nervi. Sí, senyor. Que des d'aquí el saludem. Que no... I una colla de bons sí. amics i disjocis i poca vergonya, sí, que des d'aquí sí, també sí, hi hem sí. una abraçada. Sí, senyor. I és un tema, bueno, supercomercial, amb una veu que en el seu dia aquesta cantant, segons tinc entès, era una noia molt i molt jove que parlava molt bé anglès i que, bueno, tenia un to de veu brutal. I que en el seu dia doncs, van crear aquest pilotasso que ara mateix sentiu i que a mi personalment m'encanta. Molt bé! Melomaniacs, Out of This World! Les llegendes sonen a Flash FM.
Família, sóc en Siso i us espero cada setmana al Màquina Legend. Vinga, va, que estem a la recta final. Últims minuts del Màquina Legends. Amb aquest diumenge 13 de novembre és l'hora del bacalao. I bueno, les xarxes s'han fet molt de rebombori perquè avui s'estrenava la sèrie La Ruta. Gravada a València, on apareixen, doncs, bueno, imatges, sales mítiques, inclús un cameo amb DJs de l'època, també. No vull obrir polèmica, vale? Perquè prefereixo que la veieu, que la veiem i la disfrutem a la nostra manera cadascú, eh? Però sí que és cert que aquests dies, a més, després d'haver estat compartint cabina l'altre dia amb l'Arturo Roger, doncs vaig estar mirant una miqueta per les xarxes, alguns reportatges mítics de la tele de fa 30 anys enrere, i vaig a topar-me amb un que es diu 72 Hores, que està gravat a València, on surten propietaris, DJs de l'època, frontliners, bueno, molts, molts, molts. La història de per què la sala Activi es deia Activi. Barraca, en fi, artistes, cantants, gent que viatjava a finals dels 80 a València per conèixer-la. I bueno, doncs jo crec que aquest reportatge val molt la pena que passeu a veure'l, vale? I si us en recordeu, voleu deixar un comentari, doncs comenteu que veniu de part de Màquina Legends, clar que sí. En fi, anem per lo que toca, que és l'hora del bacalao, i escoltarem tres temassos. Aquest que ens està acompanyant mentre us don la xapa es diu Blind Vision, Don't Look at Me. Després escoltarem un molt de curiós que ve dintre del maxi de Susana Expósito, però porta una cara B molt, molt xula, que a mi em recorda el Delia original, i es diu Nights of Dawn. I acabarem amb Glam, Hell's Party, DJ Richie del 92. We'll be right back.
llegendes sonen a Flash FM. History Máquina Legends. Doncs bé, ha arribat el moment de donar les gràcies, com sempre, i despedir el programa d'avui. Amics, 140 programes junts, eh? Quin s'ho havia de dir? Last night, a little angel came on the floor. Doncs bé, encara amb el regustet també de les guitarres que hem estat ballant el dijous a Sant Jordi amb el concert de Cure. Amb el somriure a la cara d'estar l'Apolo ahir amb Pastis i Wenry. Doncs avui volia marxar amb això, amb aquesta guitarra que m'agrada de Billy Idol. 1983, l'any del meu naixement, sortia això, Rebel Gel. I ara mateix escoltem la versió remasteritzada, full equip. En fi, com sempre, ha sigut un plaer acompanyar-te amb aquestes dues horetes, a tota la penya del podcast. Gràcies també per estar, com sempre, donant el vostre suport. I en fi, la setmana que ve més, ja ho saps, a les 10 de la nit a Flash FM, a totes les freqüències de Catalunya, flashfm.cat. I encara hi ha algú que pregunta, diu, escolta, a les 9 no hi éreu? És que estem a les 10 aquesta temporada. És un plaer. I la setmana que ve, més. A reveure. Times for you, I'd sell my
soul.